Encara Oleguer persegueix la centrada de perill sobre la pujada. Roberto Carlos surt Valdés i atrapa. El Barça no pot concedir aquestes accions amb superioritat Atenció al contracop, la passada és per Xavi, la dreta Cloifer, a l'esquerra Mota. Ho ha de trencar. A la punta esquerra Ronaldinho. Algú ha de desmarcar-se. Xavi continua, envia per Ronaldinho, tothom espera la genialitat del brasiler. El Gaúcho intenta una assistència interior per Xavi, que toca mal per l'esquerra. Gol, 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 gol. Muito obrigado per la genialitat. Molt bé, moltes gràcies, Xavi, pel gol. Muito obrigado, moltes gràcies, muito obrigado, moltes gràcies. Hem marcat el segon al 41 de la segona part. Hem marcat el segon al 41 de la segona part. Ronaldinho Gaúcho li ha fet una passada elevada sobre la defensa adversària i Xavi ha col·locat amb precisió i suavitat la pilota. Sembla que Ronaldinho li digui és fàcil i sembla que Xavi li digui tens raó. És un barret que fa Ronaldinho de lluny, superant tothom. Xavi toca la pilota sobre la sortida del porter i gol a Barraca, és l'1-2 al minut 41 de la segona part. Muito obrigado, moltes gràcies.